ens reuneixen a Sílvi. Tots les hem pronunciat i defensat. Tots les hem anhelat. Formen part de la nostra identitat i és difícil no sentir dins un tro en escoltar-les. Sant Jordi. Darrere d'elles viu una figura capaç de desafiar el pas dels segles. És el patró d'Alcoi, però també d'Anglaterra, d'Etiòpia, d'Aragó, de Catalunya, de Geòrgia, de Portugal, de Càceres, de Beirut. Se li coneix per molts noms: Sant George, Alcada, Margiris. Artistes com ara Donatello, Rubens, Rafael o Durer li han donat redós en els seus llenços. El seu llegat va més enllà dels dracs, les armadures, les batalles i les victòries. Sant Jordi és un punt de trobada de cultures, llegendes i devocions humanes. Un terreny fèrtil on allò místic s'uneix amb allò terrenal. Fidels de diverses creences li han rendit culte al llarg del món i de la història. Milions i milions de persones que, com nosaltres, han trobat en ell amors, impuls i inspiració. A Alcoi estem orgullosos de formar part d'aquesta gran comunitat, de mantenir viva l'essència de Sant Jordi. És ella la que ha inspirat el cartell d'enguany, la que avui ompli aquesta plaça, la que uneix les nostres goles en una sola. Usem-la per elevar la nostra veu a Sant Jordi, a la llegenda, a l'home, al xiquet. Visca Sant Jordi! Visca Alcoi!